Són els nou alcaldes i alcaldesses que aquest dimarts s'han trobat davant del Pont del Diable de Martorell, a qui han escenificat la creació d'una nova entitat, l'Associació de Municipis de l'Arc Metropolità. El seu objectiu és clar, tenir veu i vot en les decisions de país que es prenguin sobre el futur dels Vallesos, el Maresme, el Baix Llobregat i el Garraf. Granollers i Mollet en formen part, igual que les principals ciutats d'aquestes cinc comarques. Volíem tenir la veu clara i tenir un mecanisme i un organisme per expressar aquesta veu clara i nítida. I aquest organisme al final ha estat aquesta associació. Nou ciutats ens hem posat d'acord, hem formulat una proposta al país, perquè no és una entitat tancada amb les nou ciutats, sinó que ha proposat en els consells comarcals que s'integrin i també totes aquelles ciutats de més de 25.000 habitants a l'àmbit. Ara hi ha Martorell, Vilafranca, Vilanova i la Geltrú, Rubí, Mataró, Sabadell i Terrassa, però creixerà molt més per defensar, per exemple, millors infraestructures com la connexió en tren entre els Vallesos. També més accions mediambientals, polítiques d'habitatge, de creixement urbanístic o de foment de la indústria. Per tant, el que vol ser és aquest espai de reflexió, aquest espai d'elaboració d'alternatives, aquest espai de defensa d'un territori equilibrat, d'unes infraestructures que no responguin a la lògica només d'una visió central tan habitual al nostre país, sinó que també respongui a les necessitats que tenim de relacions en aquest àmbit territorial transversal. L'alcalde de Granollers recorda i critica que el paper d'aquesta nova entitat s'hagués hagut de fer a través d'una comissió prevista dins del Pla Territorial de la Regió Metropolitana. Una comissió entre govern i ajuntaments, però que mai s'ha arribat a reunir.